Punt 4. Els sistemes econòmics. Totes les societats s'han d'organitzar per respondre les preguntes sobre què han de produir, com ho han de fer i per a qui. En conseqüència, un sistema econòmic és la manera com es produeixen els béns i els serveis en una societat. El sistema de subsistència. En aquest sistema, les persones produeixen tot allò que necessiten per cobrir les necessitats bàsiques. Treballen la terra per obtenir aliments, construeixen les seves cases, confeccionen els seus vestits, etc. Només allò que els sobra del que produeixen o venen o intercanvien en el mercat local. Aquest sistema econòmic el trobem en societats amb nivells de desenvolupament molt escàs. El sistema capitalista. Defensa la lliure competència entre individus i empreses per dur a terme qualsevol activitat econòmica, per la qual cosa també se'l coneix com a sistema de lliure mercat. Es basa en la llei de l'oferta i la demanda, per aconseguir uns preus justos que permetin a les persones satisfer les seves necessitats. Els mitjans de producció, terres, maquinària, tecnologia, empreses, són de propietat privada. L'organització de l'economia capitalista va arribar amb la revolució industrial al final del segle XVIII. I malgrat que no s'ha acabat mai d'implantar en estat pur, és la que predomina en el món actualment. El sistema d'economia planificada. Aquest sistema no requereix la propietat privada dels mitjans de producció. L'Estat és qui controla tots els aspectes de l'economia i, per tant, és el propietari de les empreses. Decideix què s'ha de produir i en quina quantitat i fixa els preus i com es repartiran els beneficis. Va ser un sistema molt estès fa dècades, però avui dia perdura en pocs estats, com ara Corea del Nord, Cuba i la Xina. Tot i que aquest últim país està obrint a poc la seva economia al sector privat i a la inversió estrangera. Les economies alternatives. Aquestes economies tenen en comú el rebuig al sistema capitalista perquè consideren que aquest model no respon a les necessitats reals del conjunt de la població i fomenta les desigualtats. Les economies alternatives s'oposen a un model únic per a tota la societat i es fonamenten en valors com la solidaritat entre les persones, el respecte a la natura i el bé comú.